com que avui tenim públic jove, que són estudiants i no marines amb ells, amem, què en pensen els joves de beure aigua del grifó, més si estan avasats o no? Marina. Exacte, anem a demanar-los, però primera pregunta obligada. Si tenen consciència o no que l'aigua és un bé escàs avui, en bon dia mundial, Aida, teniu consciència de que l'aigua no la podem tudar de qualsevol manera, imagina. Hola, sí. Bueno, los jóvenes de hoy en día, aunque a veces piense la gente que no somos conscientes de la realidad que nos rodea, sí somos conscientes de lo que pasa y de que el agua es un bien escaso y que lo tenemos que cuidar. I tu, a casa teva, consumeixes aigua de grifó o t'estimes més aigua de botella? Yo prefiero el agua de botella porque el grifo sí es verdad que la calidad no es muy buena y que deberían hacer para mejorarla por un miedo, digamos, de salud. Pues no, preferimos si fos, si fos d'una millor qualitat, t'assemblaria bé que beguéssim, per exemple, aigua de grifo per fer menys residus? Sí, si fuese de mejor calidad, sí la tomaría. De hecho, en varias zonas y provincias que sí es adecuada, sí la he tomado sin ningún problema. Molt bé, moltes gràcies. I anem a veure què opina també un altre company de Naida, en aquest cas. A veure, Mem, tu que vostre, empreu botelles d'aigua, garrafes, sistema d'osmosi, com funcionau? Sí, nosaltres a casa nostra tenim un sistema d'osmosi que ja... El meu pare compra les botelles i el rellena i ja està, surts alguna cosa. També hi dotudau molt manco plàstic, en aquest cas, vosaltres. Tu quan vas a un bar, per exemple, si tens set i vols aigua, que demanes? Un tassó, una botella? Una botella, perquè no estic molt segur si aquest tassó d'aigua té molta cal. T'estimes més anar segur i demanar una botella d'aigua? Sí. Molt bé, moltes gràcies. I ja ho veig, sembla que això de beure aigua o desgrifó no mos acaba de convèncer.